Hola, molt bona esprada. Benvinguts al test de magazina Telesafor. Les Afores. saludem des de la platja de Gandia. Avui anem a parlar de la igualtat, treballar la igualtat, perquè això és el que s'ha fet en la localitat de Beirreguard, un treball que ha implicat a la comunitat educativa de l'IES Joan Fuster d'aquesta localitat, de Beirreguard. Ahir han treballat l'empresa Qualitat, eh, l'Ajuntament i Elies, eh, Joan Fuster de Berguar. S'imaginen, s'ha treballat l'igualtat des de la literatura i des de la música. S'imaginen agafar una cançó de reggaeton i canviar completament la lletra per aconseguir una lletra més respectuosa, més igualitària. Doncs això és el que s'ha fet, han fet alumnes de l'Institut d'Educació Secundària Joan Fuster de Berguar. I d'això anem a parlar en el temps de magazine a Telesafor i ho fem des d'ací, des del hotel RH Bairen de la Plaça de Gandia. Ja estem així preparats en l'hotel RH Bairen, ara sí, dins de l'hotel, eh, per a parlar dels que comentaven. Anem a parlar d'igualtat, com es pot treballar eh, tot el que comporta la igualtat en l'àmbit educatiu. Això és el que s'ha fet i s'ha treballat de valent en la localitat de Bergeguard, implicant a la comunitat educativa de l'IES Joan Fuster, d'aquesta localitat, però també a l'empresa Qualitat i al mateix Ajuntament de Bergeguard. Tots han treballat eh, per a que els xics i xiques eh, d'una edat que es, es poden vore influenciats eh, per factors externs que no, que sàpiguen molt bé el que tenen entre mans. Hauré d'escoltar, per exemple, certes lletres de música de l'estil reggaeton. Tots sabem de què poden pecar aquestes lletres en, parlant en general de l'estil de música reggaeton. Doncs bé, en el l'IES Joan Fuster ho han treballat molt bé per a canviar aquesta lletra que sigui una lletra més respectuosa, més igualitària. Anem a parlar aquesta qüestió des de l'àmbit educatiu, però també des de l'administració local i des de l'empresa que han estat implicats i des d'on és aquesta iniciativa. Representació de l'Ajuntament de Berreguart, el seu regidor d'Educació, Jaume Borràs. Jaume, molt bona vesprada. Bona vesprada. Satisfet, Jaume, en aquesta iniciativa, veritat? Molt satisfet. Diguem, tant per el plantejament d'aquest problema que existeix avui i aquesta desigualtat que hi ha entre homes i dones, sí. com el treball que s'ha portat en, en la màxima col·laboració entre l'empresa aquesta qualitat entre el centre educatiu i el Joan Fuster i nosaltres des de l'Ajuntament. Entrem al detall, perquè també s'acompanya la representació de l'empresa de la firma de qualitat, és consultora de formació d'igualtat, Sònia Morató. Sònia, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, Sònia, eh, suposo que també eh, encantada perquè la firma qualitat, el nom ja ho diu, eh, aquest programa, aquest, aquest tipus de treballs, entra perfectament en... en la vostra manera de treballar. Exactament, és una empresa que té un equip multidisciplinar i mm. sobretot fem accions de de formació en diferents municipis sí. de, de tota la de tot el territori valencià. Ah, ah. Com sorgís aquesta iniciativa que després ja des del des del Joan Fuster ens comentaran com ho han treballat, però com sorgís aquesta iniciativa i que, en què ha consistit realment? com et dos? Bé, bueno, jo crec que, diguem, el, el Joan Fuster és un institut que des de la perspectiva de l'Ajuntament de Belreguard és, un, és un institut que es maneja moltíssim. Sí. Està molt conscienciat i està conscienciant a tots els alumnes eh, del, del centre en tot allò que avui per, avui per avui és una problemàtica a nivell social. En aquest context, la igualtat de Sabeu Vosaltres, que és una lluita que diguem, el col·lectiu de dones està lluitant i que molts homes jo crec que estem al costat d'ells de formen part, en aquest sentit entonces buscarem a la empresa de qualitat i en col·laboració no és que la paraula col·laboració siga la realitat de del que s'ha portat endavant jo m'agrada dir que és una activitat que s'ha fet en comú és a dir, mm. cada un de les tres entitats, per dir-ho d'alguna manera, s'ha encarregat d'una qüestió i al final ha sigut un èxit que es va plasmar ahir, bueno, es va plasmar en l'entrega dels premis ah. a tu que fas per la igualtat en què van participar tot el professorat de l'institut i tot l'alumnat Mm. Tu què fas per la igualtat? Eh, és un programa eh i ahir s'ha treballat música i i escrit literatura, sí, no? Sí, hais treballat un concurs literari i varen donar dos dos premis. Mm. I després està Mouret per la igualtat, que ja són els tallers que varen fer a, a l'institut, que jo ah. va ser la la docent, i després de fer els tallers eh varen agafar eh música actual de, de l'àmbit del reggaeton sí. i varen canviar la lletra a una música més igualitària. Canviar mm. aquestes lletres, no, que són discriminatòries 100% sí. i eh, educar en, en aquests valors d'igualtat que sí que fan molta falta. Moure't mm -hmm. per la igualtat, és el nom d'aquesta iniciativa. Moure't per la igualtat, sí. Mm -hmm. I el Correcte. que es fa és el, clar, el reggaeton està clar, perquè s'ha triat el reggaeton. Eh, I suposo que, que la gent jove haurà estar receptiva no? en aquesta... En jo este estic cas. molt contenta i molt orgullosa perquè com a docent puc dir que hi ha una consciència real en els alumnes que, que mm. són adolescents i, i, i de veritat eh, escolten la lletra i, i sàpien no? el, que, el que vol dir. I, i varen dir-me que, que aquests tallers eh, eren molt importants i que devien fer-se en, en, altres instituts d'altres mm -hmm. municipis i en, i en tots els llocs perquè és fonamental. el primer que es farà, suposa, serà, eh, abans de treballar el canvi, modificar la lletra, serà, escolteu, és a dir, posar-los davant de la cara, davant dels borros que solen dir col·loquialment, la lletra i, Exactament. i la veritat és que no fa falta ser un, un entès eh, per a veure realment aquesta desigualtat i el que fomenta correcte. aquest tipus de lletra. Correcte, correcte. Mm -hmm. Sí, a més, jo com a docent, jo sempre dic que sí, agafem lletres de, de l'àmbit del reggaeton, però realment hi ha música de d'uns altres gèneres sí. que també són discriminatoris, no? Hi ha pues, una cançó dels, dels Beatles, no?, que diu si no volia ser mia, doncs pues, vas tindre que matar-la o la mataré, coses així, sí. no?, que, que jo sempre ho dic, que no és el reggaeton a soles, però sí que és veritat que és la, la música per excel·lència que s'escolta avui en dia. Sí, perquè, per exemple, en les darreres, darreres setmanes també eh, es va criticar una famosa cançó d'Amaral, Sinti no soy nada, que es... també era un poc eh, que no deixava a els dos sexes, home i dona, el mateix, el mateix nivell, que era un poc que canvien els temps i s'han d'adaptar i s'ha de tenir en compte perquè estem fomentant valors eh, que no són gens positius entre la, la joventut. Eh, uh -huh. I, I com es plantejava, després ja es tractava de veure la música uh -huh. i ells ja triaven, eh, entre tots, canviaven la lletra... Jo vaig triar tres cançons, que és El Anillo de Jennifer López, Sin pijama de sí. dos xiques també, i després la de Maluma, Quatre babies, que també a Maluma pues, ha a la televisió com a masclista. Criticat, sí, si ha sigut criticat i van canviar la lletra i després es va fer una votació al centre educatiu, tant per part eh, de la plantilla com de l'alumnat. Uh -huh. Se va votar i va eixir eh, la cançó, la cançó de, Maluma, de Maluma, que es va canviar la lletra de 4 eh, babies a Ja no soy tu baby. Uh -huh. La veritat és que la ja lletra una reivindicativa, no reivindicar aquesta no, no. igualtat. Exactament. Mm -hmm. Sí, sí. Ja que eh, perquè és una bona fei, una bona eina la música eh, que és perfecta com a transmissora de, de missatges eh, que en este cas poden ser negatius, però ja que vore la quantitat de valors que es poden transmetre no, a través de la, de la música i, i suposo que des de l'Ajuntament de Gandia com a regidor d'Educació, de Jaume, tornareu a repetir aquesta experiència perquè es pot donar més de sí si, a eh, aquesta història? Jo supos que sí, I si ha donat l'èxit que ha tingut, m'entens? I ahir estaven tant l'equip directiu de l'institut com el professorat. La mateixa empresa estava molt satisfets. i Jo voldria añadir, a més a més, digam, de lo que està dient la companya, que l'altra activitat, que era una redacció, sí. Eh, donaren dos premis. No mm. un i un segon, sinó dos, perquè era tanta la qualitat i la igualtat, on eren més diferents les, els participants, decidir el jurat, jo no estava en no, el jurat, naturalment, que en vez uh -huh. de un primer premi i un segon, foren dos primers. Dos primers. I després, vas, a part del premi, que era un tablet, uh -huh. eh, un tablet, eh, se va dir tant a l'equip directiu com a jo mateix el fer un panel en la redacció que feren eh, cada una de les dos xavales a ah. I que després volem transmetir-lo este dissabte en Belreguard, en el llarg social dels majors, dels pensionistes, n'hi ha una espècie de xarxa i una exposició i volem que estos dos, estos dos panels que, diguem, en la redacció que hem fet les, do, les dos, les dos alumnes premiades sí. siga posat allí, elles vindran i explicaran o llegiran les, les dos redaccions. Com la qual li donem també un caire i una expansió social Clar. de cara al col·lectiu de dones de Bilreguard. Ah, Clar, difondre el treball que, han fet. Eh, L'empresa està parlant de la firma Equalitat. Eh, Sònia, eh, tu eres consultor de formació d'igualtat, eh, hauràs tingut moltes experiències no? arreu de diferents eh, localitats valencianes. Eh, és un treball agraït, suposa, per la resposta el que veus que s'aconseguís amb el vostre treball. Sí, sobretot perquè jo me dedique a la part eh, de formació i per a mi ser docent és, és la meva vocació no? i sobretot eh, lluitar no? per aquesta igualtat que, que, que vull amb, amb, el cor a la mà. Sí. I és, és molt agraït, sobretot, eh, bé, bé, amb tots els col·lectius. Jo dono formació a gent major, adolescents, eh, població adulta, xiquets i xiquetes, i és molt agraït en, en tots els sentits. Claro, el poder eh, influenciar de manera positiva i canviar costums i valors i pensaments, que és una cosa molt agradable, de sí, veritat. I veure i la, la reflexió a, sí. a la que arriba la, la gent, mm. no solament en temes de violència de gènere, sinó en temes eh, relacionats amb polítiques d'igualtat, ah. eh, llenguatge inclusiu, tot això, és, és molt important. Doncs bé, jo encantat, Jaume, perquè una vegada més així ja vam tindre una altra experiència en alumnes també que estan involucrats en un curtmetratge, sí, per allò del porra. civisme amb els, els esquemes dels gossos por per buscar right, carrers nets, una via pública right, neta, right, right. és, dona gust, tornar a que Bergua torna a ser exemple d'una actitud positiva, igualitària i respectuosa. Sí. Aquest és es el motiu pel qual jo aprofito l'ocasió per a donar les gràcies a l'equip directiu en particular i a tot el professorat de l'Institut mm. IES per la seva entrega en aquests temes que avui són encandents en la societat. I al mateix temps també a la empresa de qualitat perquè és la que realment és l'alma de tot aquest treball. Per tant, sí. gràcies a les els col·lectius per aquesta activitat. Mm. Molt bé, moltes gràcies. Jaume Borràs, com a regidor d'Educació de l'Ajuntament de Berreguard, eh, Sònia Morató, com a consultora de Formació i Igualtat de la firma Equalitat. Moltes gràcies. Gracias por, por acompañarnos y presentarnos a esta iniciativa tan, tan agradable. A vosotros. A vosotros. Pero a vosotros. es que da con ese, la par de la comunidad educativa, para completar esta charrada sobre esta iniciativa mmm, tan positiva. No necesito más, no tengo por qué quedarme, saben que en la calle no van a pararme. Me siento bien, ahora sí me siento bien. Estoy enamorada y no conviene estar a tu lado siempre y no dejar que me divierta para ya de controlarme. Estoy bien soltera, nadie me vulnera. No te lo calles, sal a la calle, sé una guerrera. Estoy enamorada de mí misma, ya no necesito a nadie, no me importa lo que digan ni la forma en que me miran, ya estoy cansada. Me tanta pelea, a partir de ahora yo voy a hacer lo que yo quiera. Molt bé, doncs així veuen. Són algunes de les alumnes que han participat, eh, alumnes de l'Institut de l'IES, Joan Fustet, de Bay Reward, que han participat en aquesta iniciativa que estem comentant avui, que és treballar la igualtat. I com? Doncs pues canviant les lletres de la Perquè aquesta cançó és de Maluma i el títol original és Quatro Babies eh, i elles l'han canviat el títol per No Soy Tu Baby. Després parlarem de, de seguida amb elles perquè tenen preparada una altra cançó també que han canviat la lletra, però volem veure la part eh, de la, del professor professorat. Així amb nosaltres a la directora de l'IES eh, Joan Fuster de Berreguard, Lorena Fluixà. Lorena, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també s'acompanya com a coordinadora d'Igualtat i Convivència de l'IES Joan Fuster de Berreguard, Maribel Alebany. Maribel, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bé, bueno, eh, suposo que encantades del resultat que heu aconseguit amb aquesta, amb aquesta iniciativa, no? Mm. Superencantades, perquè en aquesta gent és fàcil eh, donar-los feina i d'aquest tipus la fan. És gent que està molt compromesa. Treballen, treballen molt bé. Bueno, com a directora, jo volia que em Lorena, eh, com sorgís aquesta, aquest programa eh, de treballar sobre la igualtat a través de la música, encara que després ja m'ha escoltat abans eh, que també s'ha treballat la literatura, eh, relat, com sorgís aquesta iniciativa? Eh, bé, aquest projecte en concret va sorgir eh, d'una acció col·laborativa entre l'Ajuntament i l'Institut. Van començar a gestar-lo en el mes de juliol, van tenir unes reunions conjuntes eh, i l'Ajuntament els el se va proposar dins d'una sèrie d'accions que portem duent durant ja dos anys. L'any passat van treballar teatre ah. i en guany hem tingut concursos literaris i eh, música es tracta de treballar per la igualtat des de diverses facetes i, i bé, i en aquest cas ha sigut a través de la música, que és una cosa que els toca molt de prop als joves sí. i que han disfrutat molt treballant, han reflexionat, han pensat i han disfrutat al mateix temps. Eh, quan s'ha posat en marxa tot aquest este programa? Eh, aquest, sí, aquest projecte en concret en juliol, el que és el programa sobre igualtat i convivència del centre, Este serà el tercer curs que estem treballant en ell. Mm -hmm. I comenteu-me, com, eh, com s'ha posat en marxa este programa? S'ha fet classes, us comentava abans Sònia, de la firma Equalitat, eh, que ella ha sigut l'encarregada de dirigir tota aquesta transformació de la lletra de les cançons. Eh, s'ha treballat dia a dia, eh, un dia a la setmana, dins de l'horari escolar, eh, fora de l'horari escolar, com s'ha treballat tot això? Ells, és eh, gent, és es que esta promoció és la primera promoció que tenim de mediadors, cibertutors, observadors de la convivència, és gent molt compromesa, és gent que, que viu lo de la igualtat i la convivència. Entonces, els vam triar i damunt d'ells són d'arts escèniques ah. i de música. Per tant, en la matèria eixa podien estar treballant tota aquesta activitat. De tota manera ells busquen patis, busquen assaig, sí. perquè després de tot això ells estan fent un vídeo de la cançó guanyadora. Ah El que van fer és tres grups, tres professors diferents, eh, treballaven les cançons, van acabar les cançons, eh, de les tres eh, tota la comunitat educativa va votar, uh -huh. va guanyar la de «No soy tu baby», i ella és la que estan fent el vídeo, però van a participar tots, vaig ah. guanyar tot, no, si guanyem tots. I, um, I el vídeo és xulíssim, que després te'l poden contar perquè estan fent coses molt xules, en samarretes molt simbòliques i en molt de missatge. Però això s'ho treballen ells i elles a soles? No, eh, a soles no, és que segon de batxiller, s'han incorporat ara al tema vídeo ah, i, com fan audiovisuals, clar. la professora Anna i el segon de batxiller estan locos fent. Sí, sí. Han canviat fins i tot la música, per a que no siga la de Maluma, en una base de piano, perquè és que esta gent és molt creativa. Oh, és una adaptació completa. A mi sí, m'agradaria afegir, és que, clar, quan has preguntat si és en horari lectiu o e extralectiu, en principi estava concebuda per a que fos en horari lectiu. Mm però és que ells mateixos han donat tant de sí que és que no tenim prou en les hores que podríem dedicar i, i estan vesprades, estan... i quan preguntes si és a soles o acompanyats, és acompanyats, però no sempre és se l'acompanyant el que tira d'ells, de vegades són ells els que tiren de nosaltres i van aportant idees noves. Sí, sí, clar, estan... jo, clar, jo no preguntar-vos, tenia pensat per preguntar-vos eh, quina havia estat la, la, la resposta, la reacció, però ja ve que implicats al 100%, com si estiguin esperant-ho, no? Sí, fantàstic, inclús els alumnes de segon de batxiller eh, no poden participar avui perquè els ha pillat en una setmana complicada, mm. però estan també dedicant cada estoneta lliure que tenen i estan molt bé dos grups que en principi estaven treballant per separat, ara s'han coordinat i estan funcionant molt bé. Eh, el vídeo està Sònia per darrere sempre i la professora d'audiovisuals en el de segon de batxiller fent cada toma, cada moment de la música, tot el que han de ballar, i assajant per l'institut. Dime sí. que, per exemple, tenim un assaig general perquè gravem ja el vídeo a finals de mes. Ah. I... Estan tots esperant-ho. I això ah. suposa que quan estic el vídeo això serà, haurà que fer alguna festa especial? Bueno, això anem, a portar-ho <laughs> eh, a l'infinit i mucho més. <laughs> que fa <passa ríe> falta que sí. Una cosa, eh, no és la primera vegada que, que suposa que realitzeu aquest tipus d'iniciatives, d'activitats eh, que van a, per a treballar per a aconseguir una societat igualitària, respectuosa, eh, fomentar aquests valors d'igualtat no serà la primera activitat no? que, que us desenvolupat. No, no, no. Eh, aquesta mateixa setmana hem tingut el concurs literari, tu que fas per la igualtat. Eh, ahir van celebrar, bueno, no celebrar exactament, però eh, van reivindicar la jornada contra la no violència de gènere, contra la violència Con de la gènere, violència? Sí, sí, sí. contra sí. la violència de gènere, i, sí. i bé, van donar els premis per el concurs literari, Eh, habitualment tenim cada, les, ara la, el segon trimestre també tenim... Bé, no ho de no. és es que saps què passa? Que el que jo veu dia d'aquesta promoció en, en, concret, però en general el, el centre és gent que, que viu, eh, tenen una qualitat humana gran. Eh, tot això també és perquè ells són, per exemple, en igualtat, no és sols igualtat de gènere, ells treballen en igualtat i s'ajuden entre ells. Ells tenen un programa de germà gran, i un alumne de tercer, un alumne eh, tutoritza a un de primer, molts d'ells han sigut germans, continuen sent germans, eh, perquè volen. Sí. Són observadors de la convivència, això vol dir que se cuiden del seu entorn i dels seus companys, mirant, sabent mirar allò, són mediadors, molts, porten les seues xapes, estan molt orgullosos, formem la convivència del centre i la de convivència i igualtat. A veure, així són un grup d'alumnes, però que està explicant Maribel és que el que portem temps treballant és la igualtat en un sentit de conviure i respectar-nos tots i quan estem parlant d'aquest tipus de programes parlem d'uns 200 alumnes que són participants en aquests programes en alguna mesura, uns més implicats, altres menys, uns sols en un apartat, altres en molts, però clar, això crea una sinergia en el centre que el que fa és que quan llances una idea com aquesta és camp adobat, vull dir, la gent està conscienciada i està disposada a posar de la seva part. Així no dona gust treballar. Sí, sí, sí. Nosaltres estem encantats en el nostre alumnat. Però és que és de veres, és que són una mostra veure, perquè són una molt bona mostra. Ah. És a dir, el centre és de Xina. Deu ser que... No? Bueno, sí. cara de bones xiquetes tenen, això sí. Ja veré. una cosa, bueno, d'aquesta... Ens ha encantat eh, la cançó No soy tu baby, que és una adaptació de 4 Babies, de Maluma. Eh, després també està Sin Pijama, eh, que és el títol original, però eh, s'ha canviat per Sin Temores. Eh, Com li diuen aquesta artista, de sin, eh, la de Sin Pijama, de qui és? De Becky, Becky G. Vale, perfecte. I l'altra és, eh, clar, aquesta sí que me la sé, el nom, títol original és El anillo pa cuando, i ells, eh, i ells ho han dit, El respeto pa cuando. Aquesta és de G. Lowe, Jennifer López. Aquesta sí que me la sé, com dic. Eh, bueno, crec que tenim temps, eh, Benita, Paco, tenim temps perquè es canten una altra cançó. Eh, quina és la que, en el vostre permís, que, que canten una miqueta més, quina aneu a cantar-me ara? El respeto. El respeto pa cuando. <laughs> pues, quan, quan vulgueu, endavant. Me tratas me como una princesa, princesa y de eso me río. Yo, te Yo tengo la fuerza y coraje, no te necesito. Cuando, cuando no esté contigo, te, te juro no me, me, falta me falta nada. Me pongo un 13 de 10 cuando estoy en la cama. Nunca había querido sentirme tan libre y me vuelve loca a mi lado salvaje. No me has dado tanto. ¿En qué estás pensando? Ya lo tengo claro. Pero ¿y el, ¿y el te respeto para pa cuando? El respecte... per, perfecte, molt bé. Eh, ja veuen, eh, dona gust treballar eh, pues, esos valors d'igualtat de respecte. Jo voldria aprofitar ara els últims minuts perquè en comentareu, eh, s'ho col·locat ací els que teniu que parlar en representació de, de tot el grup, com ha estat l'experiència? A tu el toca primer. Eh, T'ha agradat? Eh, T'has quedat en ganes de més? Comenta'm. La veritat és que sí, ha estat molt agradable aquesta experiència amb tots els companys i companyes que estan i els que no han pogut estar. La veritat és que ha sigut única i la repetiria mil i una voltes i no se'ls acaba així, sí, queda molt per fer. Aquesta és l'actitud, no? Que, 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 en ganes de, de, de continuar treballant, perquè així, eh, jo no sé si abans de treballar esta, tu, per exemple, abans de treballar aquest tipus d'activitats en les lletres, ja suposa que seríeu conscients del que es cantaven en les cançons en general de reggaeton, que les lletres sempre han sigut molt criticades. Eh, tu d'això ho sabies, i tu dius, això no pot ser. Sí, a veure, està clar que tots sabíem que les cançons aquestes, no eren normals, en el sentit que diuen coses que eren molt despectives cap a les dones però està clar també que tots les hem ballat durant tot l'estiu, les hem cantat i hem fet de tot en elles, però si t'apares a llegir-les, dius, ostres, a ha que canviar-ho. I nosaltres, pues, està clar que no anem a canviar totes les cançons, però hem posat el seva grané d'arena i hem intentat col·laborar en alguna cosa. I, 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 així, i de, ben, segur que ho heu fet. Eh, el que comentem, Eh, les cançons, eh, tu també eres conscient del que suposava les lletres del reggaeton i aquestes activitats suposa que tu encantada de la vida de participar eh, com a alumna de l'IES Joan Fuster de, de Berreguar, Eh, T'has quedat amb ganes de més també? Home, sí, perquè nosaltres érem conscients de que això no estava gens bé i si podríem pues, aportar lo nostre per poder canviar una cosa que ens afecta directament al ser dones i homes, homes també, doncs pues, clar que O sea, puede que parle por mí, pero parle por todos a la hora de que nos agradado poder cambiar algo que está en contra de la sociedad y en contra nuestro. Y sí. Pero... Eh... Eh... tenim que tornar a repetir l'experiència. Quan ja tingueu el vídeo i tot això, tornem a quedar perquè volem ser partíceps i, i, i donar difusió al vostre, al vostre treball. Eh, el que comentem, Lorena Maribel, per posar el punt i final, eh, bueno, ja s'ho comentava a Sònia, eh, que porten de la firma Equalitat, que porten aquesta activitat per tot arreu de les localitats de la comunitat valenciana eh, i més que haurien de participar. No? En aquest cas, Elies Joan Fuster de Berreguard és un exemple i vosaltres oberts i obertes a, a totes aquestes iniciatives que fomenten els valors d'igualtat, més que en vinguer, en veritat. Totes les que puguem fer, farem. Jo, jo, jo crec que és fonamental el ajudar-los als alumnes a pensar en els models que de vegades estan rebent i que no són conscients. I ells tenen molt clar qui volen ser i qui no volen ser. Sols és ajudar-los i dir-los, és això el que vols? Eres tu aquest? Diuen, no, com vols ser? I ells ho saben. Sols és donar-los les ferramentes. Per tant, tot el que siga ajudar-los a fer aquesta reflexió, genial. I també han descobert coses, eh, quan estem a voltes parlant, com allò que me contaven, que jo no havia pensat que siga una dona a la que cante el anillo pa eh, se pressuposa que no va a ser masclista, perquè és una dona. Sí. I descobreixen que les dones poden ser molt masclistes. Per tant, la lluita encara és llarga, molt llarga. Queda molta feina per fer. Però ahí està, eh, col·lectius com la comunitat educativa de Joan Fuster de, de Berreguar que pos, pues, aneu pas, posant graners de sorra per, a, per anar canviant aquesta societat, per una societat més igualitària i més respectuosa. Maribel i Lorena, un plaer. Eh, gràcies per vindre a compartir aquest treball amb nosaltres i quan tingueu alguna cosa per entre mans, Escrídeo vale, y vengo hacia el magazine de telesafor, ¿vale? <laughs> <laughs> Muchas gracias. gracias. Bueno, arriba el momento de acomodarme, pero chicas, a nuevas afán de nuevo la letra de Comes de ella, el anillo, el anillo para cuando no, el respeto para cuando. Porque em fa en Falusio despedirme, hemos al tres cantar. Espero que yo me quede así, y ya saben, el respeto para cuando, que suena mejor que el anillo para cuando. Y Messiu canta una dona, en aquellos cas alumnes del IES, Joan Fuster, de Gandía. Arranqueo con gau Aneu, de de de, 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 de Gandia, de Berreguard. Elies Joan Fuster de Berreguard. Eh, les coses cada un lo seu. Està molt bé, la matització. Eh, comenceu quan vulgueu. Me tratas com una princesa. A mi és despedir-me el programa. Yo tengo la fuerza y coraje, no te necesito. Cuando estoy contigo te juro no me falta nada. Me pongo un 13 de 10 cuando estoy en la cama. Nunca había querido sentirme tan libre. Y me vuelve loca mi lado, salvaje. No me has dado tanto. ¿En qué estás pensando? Ya lo tengo claro. Pero... ¿Y el respeto para cuándo? Perfecto, maravilloso.